L'Agència Catalana de Turisme impulsarà un pla de màrqueting a tot el país per tal de captar turisme de reunions i congressos, una aposta que ja està donant fruit sobretot a la capital catalana, però que ara es comprometen a treballar per descentralitzar-lo i apropar-lo al territori. Així ho ha anunciat aquest matí en la segona jornada del Connecta a Fira Reus davant de gairebé 300 persones. Cal destacar que en els darrers 12 mesos Catalunya ha rebut fins a 1,5 milió de viatgers que venien per negocis, fet que ha generat una despesa de més de 1.700 milions d'euros. Quatre elements: que aquest turisme doncs generi més despesa al territori, que aquest turisme doncs deslocalitzi, perdó, el territori, que es desestacionalitzi també doncs només de unes determinades èpoques del temps, i que sigui divers. I en aquest part de divers de deslocalitzat, doncs és on focalitzarem part de l'estratègia. Més enllà d'aquesta aposta que mira cap al sector públic, però també al privat, des de l'agència han reconegut una davallada del turisme aquest estiu. Tot i això, defensen que s'ha produït un augment de la despesa. La caiguda sí que la tenim identificada en tots i cadascun dels territoris. Aproximadament, en termes generals, a nivell català hi ha hagut al voltant d'un 2,7% de caiguda de visitants, aproximadament, però en canvi la despesa ha crescut gairebé un 7%. I per tant hem sigut capaços de compensar d'una manera important aquesta reducció del nombre de visitants. Han detectat també que el mercat americà i el provinent de Corea ha crescut aquest estiu per contra de la davallada d'altres sectors europeus.